Benvinguts a l'informatiu. No és la primera vegada que SAD Creàpolis, ubicat a Sant Cugat del Vallès, esdevé punt de trobada entre empresaris i futurs talents per tal de materialitzar els coneixements en futurs projectes i serveis innovadors. Doncs bé, en aquesta ocasió ha estat la tercera edició de l'Innovation Speed Dating, una trobada on s'han reunit empreses de diferents sectors amb alumnes del BMA. La Cambra de Terrassa us ofereix aquest espai. Més de 180 alumnes del Màster in Business Administration de SAD han tingut l'ocasió de compartir visions i projectes amb els representants d'una vintena d'empreses del sector científic i tecnològic en el marc de l'Innovation Speed Dating. L'objectiu de la cita ha estat que els estudiants proposessin plans de gestió dels projectes que els empresaris posessin sobre la taula. Des de la direcció de l'Entrepreneurship Institute expliquen el potencial emprenedor d'aquest acte. L'Innovation Speed Dating és aquest punt de trobada entre la gent de les idees, la gent que genera coneixement, amb la gent de la gestió, la gent que sap com avaluar una idea de negoci, donar-li forma com a model de negoci i quantificar-ho i portar-ho a la pràctica. És la tercera vegada que l'Innovation Speed Dating permet als estudiants de SAD establir sinergies amb diferents perfils professionals per tal de crear projectes d'innovació. Molts de nosaltres som o ens considerem emprenedors, llavors aquí ens donen l'oportunitat de conèixer el que s'està gestionant en aquests moments, les tendències cap on van, i ens donen l'oportunitat de col·laborar amb ells a nivell de gestió, d'ajudar-los a decidir aviam com ho poden fer millor, d'on treure els diners. Este tipo de eventos y de iniciativas me parece muy bien porque básicamente estamos buscando ideas para que en un futuro próximo también nosotros podamos tener nuestra pròpia companyia. Obrir-nos la ment, no?, a veure què és el que s'està creant a dia d'avui. I bueno, les propostes són bastant interessants, ja de tot. Evidentment, hi ha propostes que poden ser que poden tenir sortida, d'altres que no. Como emprendedor, pues es muy importante tener un tiempo, un espacio dedicado especialmente para escuchar ideas de diferentes grupos de personas. Y sobre todo porque son de diferentes sectores, ¿no? Viene de moda, de farma, de tecnología. Entonces, juntando todo este tipo de sectores podemos obtener la mejor idea. Definitivamente este tipo de encuentros es muy, muy interesante. La valoració és bona, ens ha servit per conèixer SAD Creàpolis, per un centre de SAD que no havíem vist mai, un viver d'empreses i d'idees. I aquí hi ha gent amb idees molt interessants, amb moltes ganes. I segur que hi ha alguna idea que d'aquí uns anys triomfarà. Els estudiants de l'MBA han pogut plantejar projectes de negoci a empreses de diferents perfils, des de centres de recerca en medicina i farmacologia fins a empreses d'arquitectura, tecnologia i disseny de moda i joies. Vaig començar a fer les joies i com que va sorgir que començaven a tenir èxit i he desfilat a la Passarel·la Gaudí, a Cibeles, i he sortit als mitjans de comunicació i s'han començat a vendre des de fa 3 anys, doncs i jo no em veig capaç de posar-m'hi a fer el negoci, doncs perquè no uns d'aquests alumnes que desenvolupin el business plan. Llavors jo he vingut una mica doncs, a presentar-los les qüestions que jo crec que ells podrien atacar des d'un punt de vista acadèmic. El projecte una mica estrella, amb el que estàvem treballant amb una altra empresa d'aquí de SAD Creàpolis que es diu Dream Decide Do, és en el projecte Vertical Farming. Vertical Farming bàsicament el que es tracta és amb la implementació d'hivernacles a les cobertes dels edificis doncs per al tema, tot el tema de la producció de productes de l'hort. El coneixement que poden tenir estudiants de l'MBA pot ser molt profitós per poder desenvolupar aquest tipus de projectes. La tercera edició de l'Innovation Speed Dating s'ha celebrat a les instal·lacions de SAD Creàpolis a Sant Cugat.